Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts un dilluns més aquí al Parlem amb. La Fundació Maïn, nascuda l'any 1987, és una iniciativa que va néixer dels veïns i veïnes del barri de Torre-romeu, d'aquí de Sabadell, que es van posar a treballar de manera conjunta en benefici de les persones que es troben en situació de vulnerabilitat, una tasca que duen a terme doncs, des de fa aquests gairebé 35 anys. Avui volem conèixer millor quina és la tasca, què és el que fan, quins projectes duen a terme des de la Fundació Maïn. I per aquest motiu ens acompanya el director de l'entitat, el Ricard Rodríguez, benvingut i gràcies per acompanyar-nos avui. Hola, el Parlem amb. Parlàvem, no? Són 35 anys d'història, per tant, les hem vist una mica de tots els colors, no? Puc imaginar. La missió de la Fundació Maïn continua sent la mateixa o ha canviat alguna cosa des de l'inici? La missió continua sent la mateixa, que és tenir una societat millor i més justa, sobretot en favor d'infants, de joves i famílies amb infants i joves que es troben en situació de vulnerabilitat a través de diversos programes o dels programes que es van adaptant en funció de les necessitats que anem descobrint o que les mateixes persones usuàries ens van descobrint. Els repassarem després tot seguit perquè, clar, 35 anys d'història dona per fer molts projectes i moltes iniciatives, alguns també amb molta història al darrere. Abans que res, ens comentaves, Ricard, ara fora de càmeres, que una de les novetats en aquests darrers temps ha estat la cohesió del treball en xarxa de les entitats del tercer sector, sobretot aquí a la ciutat de Sabadell, a través d'aquesta plataforma Vàlua. Explica'ns una mica com està anant ara la cosa. Doncs, plataforma Vàlua fa molt temps que existeix. Sí que és cert que és que darrerament doncs, està més viva, possiblement, també per la necessitat de les sinergies, no? de sumar esforços, de tenir veus més poderoses, no? I de poder sumar per aconseguir més, perquè realment el que sí que ens trobem és que hi ha més desigualtats, més necessitats, més situacions que cal donar una volta, no? I que en moltes ocasions l'administració no arriba a totes. Nosaltres com a entitats en molts casos som complementaris o som executors de projectes i de realitats, no? De poder donar realitat a situacions concretes que provoquen, no? Situacions de pobresa, situacions de desigualtat, situacions d'infància en risc, situacions que cal posar al fil a l'agulla. Parlaves de darrers temps, això ho ha aprofundit, ho ha impactat de manera molt més negativa la pandèmia del coronavirus? Possiblement Vàlua es va avançar, vam començar abans a ser més proactius, val? A estar més cohesionats. La plataforma Vàlua potser estaríem parlant de que va començar fa 20 anys com a plataforma, a partir d'un projecte en què unes quantes entitats tenien sinergies comunes, però darrerament, no, doncs som més entitats les que ens anem sumant. Actualment, nosaltres, no, portem la copresidència conjuntament amb CIPO i tenim uns objectius clars, no, que és sumar, que és apostar per les entitats del tercer sector i sobretot poder donar suport, no? I ser complementaris amb tot allò en què l'administració no pot arribar. La Fundació Maïn hi participa des de l'inici en aquesta plataforma? No, la Fundació Maïn es va incorporar, deu fer pràcticament 10 anys, val? Perquè també en el seu inici tenia un objectiu diferent, potser la plataforma, no? I en el moment en què l'objectiu doncs, es va centrar més en el tercer sector ampli, no només en temes d'inserció laboral, que era el seu objectiu inicial, doncs ens vam poder sumar. I des d'ençà doncs sí que hem participat activament, no? I aprofito també per demanar a les entitats que hi vulguin formar part que hi puguin ser-hi. No? Sí que és veritat que Vàlua actualment doncs, està en un procés de poder sumar, de poder construir, no? De poder trobar, no? I de sobretot difondre, no? Tota l'activitat que es fa des del tercer sector i que aprofito aquest espai també doncs, per poder-ho dir, no? I que la ciutadania en general també sigui conscient, no? D'aquesta part que fem des de les entitats. Important fer un efecte crida des del Parlem amb, ja ho sabeu aquí, en aquesta ronda d'entrevistes del tercer sector, una mica la dinàmica i la tònica és la mateixa. L'impacte negatiu de la pandèmia es nota també a nivell econòmic. No sé si també de la Fundació Maïn us trobeu, entenc, en aquesta situació complicada en aquests darrers temps que corren. La pandèmia ha estat un daltabaix. I el problema és que no només ha estat, és que ho està sent i tot i que les veus diuen que la pandèmia s'ha acabat, la situació social que queda al darrere és greu. I a més, no només és que sigui greu, és que agreuja les situacions que ja eren greus. I això està passant molt amb infants, amb joves, amb famílies, amb situacions, no?, relacionades amb habitatge, que tot i que no és el nostre punt, no?, en el que nosaltres destaquem, però sí que és veritat que això afecta molt a altres aspectes, no? Actualment, la situació de la pandèmia ha afectat econòmicament, evidentment, a les entitats. Sí que és cert que algunes, no?, com nosaltres que fem serveis socioeducatius, sobretot relacionats amb educació, doncs vam poder mantenir els serveis, no? I així aquí doncs, algunes administracions ens van mantenir
no? I ens vam poder mantenir els contractes que teníem, no? Perquè vam poder adaptar aquesta atenció, però amb moltes dificultats. Les bretxes que hi havia digitals, les bretxes socials, les situacions familiars complexes han donat en moltes ocasions molts problemes per poder seguir, no? aquesta atenció. Però el que sí és cert també és que quan aquesta atenció es pot fer, la situació ens demostra que està sent molt més greu, que les situacions són molt complexes i que cal d'un abordatge multidisciplinar, com podem fer nosaltres des de Fundació Maïn, no? Amb diversos àmbits d'actuació que podem tenir dins de l'entitat. Parlaves d'aquest àmbit també enfocat més a infants i joves. El perfil d'aquests infants i joves ha variat arrel de la pandèmia o continua sent una mica el mateix que fins fa uns anys? En el nostre cas no ha variat. El problema és que s'ha agreujat, com deien. S'ha engreixat, és a dir, cada vegada hi ha més... Poden haver més situacions i les que ja hi eren són més greus. La situació laboral, tot i que la cosa sembla que va millorant, per segons quines famílies no millora. Per infants i joves, no? I parlant específicament dels joves, la situació d'oportunitats laborals que tenen els joves són molt dolentes. Realment estem en una situació d'atur juvenil molt alt, no? I en aquest país encara més, no? Si ho comparéssim amb la resta d'Europa. Estem en una situació d'abandonament escolar prematur molt alt també, molt desmesurat. I a Catalunya és un dels problemes importants. Doncs són aquí on això pot provocar després situacions de cronificació, doncs d'absentisme crònic, de situacions de no trobar feina de forma crònica, de no poder estar en la línia, no? del treball, de les necessitats formatives, i cal posar l'empenta, no? com a entitat, com a societat, com a administració, realment amb infants i joves, perquè són situacions que potser són també molt, molt, molt vulnerables o fins i tot ho poden ser més. No? Per tant, entenc, Ricard, que s'està incrementant aquest contrast de desigualtats. El repte ara és intentar evitar que s'enquisti aquest problema? Evidentment és un repte del tercer sector. No només amb infants i joves, sinó amb totes les persones que poden patir situacions de vulnerabilitat. Necessitem anar cap a un camí d'equitat on aquells que potser no tenen, no? Doncs aquestes oportunitats les puguin tenir. Nosaltres com a Fundació Maïn, t'ho comentava abans, no? Tenim un lema, un mantra, no? una línia que és generar oportunitats, perquè el que cal, pensem que és generar oportunitats. Generar oportunitats de qualsevol tipus, però generar-les, perquè ens trobem en una situació en la que la pandèmia, les situacions per segregació, les situacions per diverses dificultats, per diversitats, provoquen en moltes ocasions que aquesta equitat no existeixi i que potser hi ha persones que necessiten més suport que d'altres. S'ha d'equilibrar aquest suport, no? Perquè realment aconseguim una línia similar, una línia igualitària i sobretot tenir un ventall d'oportunitats que doni peu a itineraris personals, a itineraris laborals, a itineraris formatius per ser autònoms, per ser resilients, per promocionar-se personalment. Clar, la sensació és el que comentaves, s'ha de caminar cap endavant, però cada vegada més, per fets que potser no podem controlar com pot ser una pandèmia, es fan passes enrere. És difícil combatre això a nivell també doncs, psicològic amb aquests alumnes, amb aquests infants i joves, amb les famílies també? Realment és complex, perquè la situació emocional de les persones es veu molt afectada pel que tenim al nostre entorn. El nostre entorn dels últims 2 anys ha estat força complex per tothom. Doncs per les situacions que ja eren complexes, les agreuja. I realment aquestes situacions emocionals són les que moltes vegades et posen pals a les rodes per tirar endavant aquests recorreguts, com deia, aquests itineraris personals, no? Perquè ens podem trobar amb situacions de joves actualment en el que, ostres, si vas a buscar feina, no? Però has tingut el que s'anomena un fracàs escolar, molt desafortunadament dit així, però en situacions complexes, no? A nivell escolar, no tens la preparació suficient, no tens les capacitats o les possibilitats d'afrontar, no? amb situacions complexes, et trobes que vas quedant a la cua. I aquesta cua s'està fent gran, i s'està fent massa gran. I el que cal és tenir aquestes oportunitats perquè infants i joves o les famílies puguin tenir les oportunitats per donar a aquests infants i aquests joves les possibilitats que necessiten. La pandèmia ens ha portat a situacions en les que per les famílies potser l'educació no era prioritària, era prioritari menjar, era prioritari tenir casa, era prioritari unes altres situacions, cal donar suport a aquestes famílies, però al mateix temps no podem permetre que aquests infants i aquests joves
es quedin sense les situacions que poden necessitar. Des de Fundació Maïn hem intentat, no? De moltes maneres, i continuem intentant-ho, i justament és la nostra missió, no? Aconseguir o anar cap a aquesta societat millor i més justa, però necessitem també, doncs, anar mica en mica i que tothom hi pugui anar sumant, no? Sobretot. A quantes persones, de manera ja sigui directa amb els projectes o indirectament, atén la Fundació Maïn a dia d'avui? La Fundació Maïn a Sabadell està atenent aproximadament a unes 800-900 persones anualment, ja sigui a través dels diferents àmbits d'actuació que tenim. Tenim l'àmbit socioeducatiu, l'àmbit formatiu, un àmbit comunitari i un àmbit terapèutic. Val? Dins d'aquests quatre àmbits, doncs, estem atenent aquest número de persones que acabo de dir, majoritàriament infants i joves, no? Però també adults dins de situacions familiars. A la Baix Geogràfic, ara parlàvem de Sabadell, però la Fundació Maïn arriba, traspassa una mica fronteres del que és el municipi. Quin és l'abast a dia d'avui? Fundació Maïn, he dit que teníem unes 850 persones a Sabadell, atenem 2.000 persones en diferent l'àmbit geogràfic. No? Majoritàriament, estès per tot el territori català, entenc. Sí, majoritàriament a la comarca del Vallès Occidental, val? On tenim projectes a Sabadell, a Terrassa, a Cerdanyola, a Polinyà, a Castellà, val? A Badia, és a dir, tenim diferents projectes que abarquen, doncs, podríem dir, moltes de les ciutats de la comarca. També tenim projectes a la ciutat de Barcelona, en el Prat, bueno, i hem tingut, no?, en d'altres espais. El que sí és que dins de l'àmbit català, doncs, ara mateix ens estaríem movent aquí. També és cert que tenim un altre àmbit, que és l'àmbit de cooperació internacional, no?, i que aquí ens movem en partenariat amb una entitat, que és l'Associació La Iseca, a la capital de Moçambic, a Maputo. Déu-n'hi-do la tasca, són 35 anys, podem intentar arribar a aquests llocs on aquesta gent ho necessiti, i així infants i joves també, persones adultes, depenent de cada cas. Esmentaves abans, Ricard, has fet una miqueta de passada tots aquests àmbits d'actuació dels vostres projectes, i sembla, anem a desgranar-los una mica. Pel que fa a l'àmbit socioeducatiu, un dels projectes més antics i més instaurats que teniu són les unitats d'escolarització compartida. Què s'hi fa exactament en aquestes unitats? Què s'hi treballa? Les unitats d'escolarització compartida són espais que existeixen des del 1996 i que són espais en els que es personalitza l'aprenentatge. Estem parlant de joves que estan en edat de l'educació secundària obligatòria, 14, 16 anys, 17, que per diversos motius el que seria l'aprenentatge ordinari o entès com a ordinari no s'ajusta a les seves motivacions, al seu moment vital. I necessiten d'una personalització molt més acurada, molt més personalitzada, tal com diu la paraula, per poder aconseguir, doncs, un retorn cap al sistema formatiu, cap a la inserció laboral. Ens trobem amb joves, no?, que per motius familiars, per motius de salut mental, per motius de desafecció, no?, al medi educatiu, per molts motius, no?, poden esdevenir situacions complexes dins dels instituts. I llavors el que cal, doncs, és fer aquesta atenció més individualitzada per poder retornar cap a, doncs, el que seria el confort de l'aprenentatge o, doncs, la part positiva d'aquest aprenentatge que et pugui repercutir sobre una vida adulta, no?, o sobre aquest itinerari personal. Clar, parlaves que són gairebé 30 anys que aquestes unitats estan en marxa, segueixen funcionant. No sé si això pot ser una mica, o com ho veus, Ricard, un reflex de potser una part del fracàs del sistema educatiu actual, de la manera en què s'ensenya infants i joves, d'aquesta desmotivació, no?, una mica generalitzada. La veritat és que no. Jo crec que el sistema educatiu funciona i un dels recursos existents per situacions concretes, doncs, són les UECs, són les unitats d'escolarització compartida. També són casos particulars, és a dir, entenem que el sistema educatiu, com a base general, sí que motiva, sí que funciona. Exacte, és una oportunitat més. El sistema educatiu té molts recursos existents, no? I el que cal és trobar la tecla. O menys just és tractar a tothom igual. Justament el que dèiem, no és el mateix igualtat que equitat, no? Necessitem que siguin equitatius, i per això necessitem tenir un sistema educatiu amb un ventall de recursos suficient com per acollir tots els perfils d'infants i de joves. I les UECs és justament un recurs que està funcionant, que té uns resultats molt bons, perquè realment estem parlant que prop del 70-75% dels joves que passen per les UECs un any després de sortir continuen amb itineraris formatius, tot i la seva desafecció, no?, a l'inici, o
Per tant, fidelitzen aquest estudiant, no? Que torni a reprendre aquest camí escolar. Exacte, i s'avorta en moltes ocasions el que podríem dir de l'abandonament prematur, no? Educatiu, que realment sí que és un problema greu. Doncs amb aquestes unitats estem aconseguint això, no? Reemprendre dins de la formació. Potser després de l'educació obligatòria? Sí, potser sí. És a dir, l'itinerari de les persones de poder aprendre és al llarg de tota la vida, no? No és només fins als 16 anys, no és fins als 18 que puguin fer batxillerat. No hi ha itineraris únics. Els itineraris els hem d'anar trobant, no? I per això cal generar les oportunitats de cada persona. En aquest cas són els centres educatius, les escoles, les que venen a picar la porta de la Fundació Maïn perquè detecten doncs, que s'està produint una situació d'abandonament escolar, o com funciona? Les UECs existeixen, com dèiem, no? Des de fa molt temps, i això el que dona peu és que s'han anat articulant. Aquest projecte ara mateix és un projecte que portem amb el Departament d'Educació. El Departament d'Educació, no? és qui ara mateix licita aquests projectes, no? I s'està fent a tota Catalunya. Aproximadament a tota Catalunya deuen haver uns 1.500 joves a les unitats d'escolarització compartida. Nosaltres coordinem la comissió de UECs de Catalunya dins de FEDAIA, no? I el que ens porta justament doncs, és que siguin els instituts els que detecten les situacions, posin en marxa totes les oportunitats que tenen ja com a institut, perquè els instituts, no, ja tenen moltes accions a fer, i quan aquestes accions s'esgoten i realment és una situació complexa, podríem dir que les UECs, en aquest cas Fundació Maïn, aquí a Sabadell, a Terrassa, a Cerdanyola, som especialistes, no, en aquestes situacions, amb equips multidisciplinars, amb educadors socials, amb treballadors socials, no, amb psicòlegs, realment donant un àmbit, no, més personalitzat al que dèiem. Però sí, en aquest cas són els instituts, conjuntament amb els EAPs, els equips d'atenció psicopedagògics, val, qui fan, no, les derivacions cap a nosaltres, cap a Fundació Maïn. Aquest seria la primera pota, no, d'aquest taboret de projectes que és la Fundació Maïn, sobretot començant per una edat més jove. Després tenim la formació i la inserció laboral, que seria potser aquest segon episodi, una vegada hem aconseguit reemprendre aquest camí escolar en els infants i joves d'aquí de Catalunya, i en aquest cas també la Fundació Maïn hi té projectes doncs, importants. N'agafo tres, que són, crec, els més principals. Tenim l'Àgora, el Cocina i Sirve i el BTT. No sé si me'n deixo algun, Ricard. No, són aquests tres, són els que tenim actius, sí. Aquests, potser aquí començaríem ja a encarrilar un camí més particular, més individualitzat, més personificat en el que aquests joves volen dedicar-se, no? Comencem pel projecte Àgora. Què s'hi treballa en aquest projecte? Mira, abans d'explicar-te exactament el projecte, justament sorgeixen aquests projectes arrel de les UECs, no? Mm. Perquè identifiquem que els joves, quan surten de les UECs amb 16 anys, encara falta, no?, un procés maduratiu, no?, per poder assolir processos formatius. És la manera que no es quedin penjats, no? Una vegada hem aconseguit... Exacte, no? Perquè si no després cronifiquem el que deia abans, cronifiquem doncs, els també anomenats ninis, no? Uh-huh. Que en moltes ocasions són per manca de trobar un espai on poder estar. De motivació laboral. Exacte. No? Per tant, sorgeixen aquests projectes formatius que s'amollen a situacions o a motivacions dels joves. Actualment tenim aquests tres actius, però també hem tingut itineraris relacionats amb la informàtica, hem tingut altres itineraris, no, relacionats, però el que sí és que actualment tenim itineraris relacionats amb l'Àgora, que seria més de comerç, d'atenció en botiga, val? El Cook and Serve, com dèiem, que és més relacionat amb cuina i cambrer, i el BTT, que està relacionat amb l'àmbit de la bicicleta. Començant per l'Àgora, que era el que em preguntaves, disculpa. Sí, no, comencem per l'Àgora, ja m'ha anat bé, perquè així tenim una mica, anem fent aquest camí, no? D'un jove, potser un infant que ho tenia quasi tot ja per deixar l'escola i el anem reemprenent. Exacte. Una vegada ja ha reprès una mica l'educació com a costum, no? Com a hàbit, que és el primer pas a aconseguir, ja vol decidir una mica el que vol fer i entenc que és a través dels interessos d'aquests estudiants que ha decidit iniciar, exacte, aquests projectes, una mica veient les dinàmiques que es mouen en, sí, aquestes edats. Vale. Justament, és a dir, l'itinerari, el protagonista dels itineraris ha de ser la pròpia persona, això està claríssim, no? I tots podem, no, estar contents quan triem els nostres itineraris i els assolim, que això és més important. Els joves trien els seus itineraris, configuren els seus itineraris, i per exemple, en el cas de l'Àgora, doncs és un projecte, igual que el Cook and Serve i el BTT, que incorporen l'acompanyament, val, de l'educació d'una persona en educació social, perquè pugui establir
doncs, els processos interns, els processos necessaris per mantenir una formació que els doni una sortida laboral. El que sí que és cert és que cal capacitar els joves, és a dir, cal, no?, anar-los formant. El món laboral, doncs, té el seu moment, té la seva rigidesa, i millor estaràs com més format estiguis o com les teves capacitats més estiguin adequades a les necessitats o als teus interessos. Si ens trobem amb joves que realment volen atendre a tenda, volen fer atenció al públic, no?, volen treballar dins d'aquest àmbit, doncs cal formar-los. L'Àgora és justament això. L'Àgora Main és un projecte que inclou unes 500 hores formatives, més tot l'acompanyament, més un suport d'un coach, que li diem, val, o d'una coach, que en aquest cas fa el que parlàvem abans de la situació emocional. Cal que els joves emocionalment estiguin forts per poder reemprendre, per poder afrontar, no?, de situacions possiblement de fracàs, com dèiem abans, per poder tornar a tenir il·lusió. A casa, entrevistes de feina, d'un no en una entrevista, no?, d'un no per accedir a un lloc de treball. O fins i tot de... És que surto de l'ESO i he suspès, és que he provat amb un grau mig i he abandonat, no? És a dir, hi ha situacions, o simplement, és que a casa no estic bé, és que tenim situacions complexes, no? És a dir, tot això ho anem patint, no?, totes les persones. Doncs en aquest cas, aquesta figura del coach dona suport amb tota aquesta part emocional que dona peu a poder mantenir l'itinerari que el jove pren, perquè després és quan tinc un escull, quan tinc una situació complexa, tinc una persona, tinc un vincle, tinc una persona aquí, anar i explicar-li, no?, ja sigui el coach, sigui el tutor, no?, l'educadora social, que ens pugui donar aquest suport i que complementa realment la formació. L'objectiu dels joves és fer la formació. Les possibilitats que es donen és l'acompanyament i el suport, que realment aquest tàndem, no?, aquesta conjunció d'aquests elements consolida els itineraris que tenen els joves. I l'Àgora, en aquest cas, que l'estem executant aquí a Sabadell, doncs és un dels itineraris formatius que nosaltres estem oferint actualment. D'aquests altres dos, el Cook and Surf i el BTT, també compta amb aquesta figura del coach emocional? Sí. És a dir, és una cosa que és genèrica per aquests itineraris. Per nosaltres és genèrica gairebé a la majoria de programes que intentem posar. També en les unitats d'escolarització. Exacte. Val, perquè... És una peça fonamental, entenc. Evidentment. Perquè sí que és veritat que les situacions complexes et porten a situacions personals més complicades i en ocasions necessites, ja sigui més formal o més informal, poder sortir-te'n, no?, per ser autònom, no?, i per això necessitem estar, doncs, el millor possible. Però no només les persones en situació de vulnerabilitat, tothom, no? Quan algú té un mal dia, ostres, doncs si té algú per poder-li explicar o per no sé què, se'n surt més ràpid que no passi si s'ho ha d'empassar ell sol, no? I això, doncs, passa encara més amb infants i joves. Es replica també en els altres dos. Passem també de manera ràpida, Ricard, Cook and Surf, dedicat sobretot al món de la restauració. Exacte. Aquest és dedicat al món de la restauració. Aquest el desenvolupem a Terrassa, tenim un espai formatiu a Terrassa, però agafa joves de tota la comarca, val? Allà fem el mateix, coach, atenció, no?, individualitzada per part de l'educadora social i, a més, la part formativa, que en aquest cas està dividida en tot el que seria cuina tradicional, pastisseria i una part relacionada amb cambrers, no?, i amb atenció a sala, no?, cambrers i cambreres i atenció a sala o cuina més de bar. Per què aquest cas? Perquè realment té molta sortida laboral dins del nostre país. El fet és que aquesta sortida laboral sigui ben reconeguda, estigui ben enquadrada, no?, i estigui, doncs, ben acotada, no?, per part dels empresaris. Per tant, també necessitem moltes empreses que vulguin, no?, contractar joves, donar-los aquesta oportunitat, com deia, no?, generant oportunitats, però és que també necessitem, no?, generadors d'oportunitats, gent que ens ajudi a generar aquestes oportunitats. I pel que fa al del BTT, quin àmbit vol tractar o quin àmbit vol enfocar aquests joves? El BTT és el de l'àmbit de la bicicleta. És un àmbit que en aquest cas engloba dues parts, la part de mecànica i manteniment de la bicicleta i la part de guia en bicicleta. El món de la bicicleta, com tothom pot veure, està en una situació, no?, important i està creixent i és important que aquest món estigui en creixement, no? I avui mateix llegia una notícia que aquí a Sabadell també comença, no?, més el lloguer de bicicletes, coses així. Doncs el cas és que això s'ha d'exportar també més enllà i necessiten professionals i es necessiten, no?, situacions en les que existeixi tot això que actualment no hi era. I justament el BTT, que és Bicicleta per la Transició al Treball,
Vale? Doncs, jugant amb aquest joc, no, exacte, de la BTT, no? Aquesta bicicleta de BTT, muntanya, oi? Doncs ens dona peu i ens dona aquest ventall, no? Que realment ens ha donat molt bon recurs i que també anem buscant doncs, situacions que ens puguin encaixar amb altres entitats relacionades amb això. Abans d'acomiadar aquesta entrevista, Ricard, també vull fer esment de l'altra pota del taburet. Em faltaria una, que és la psicopedagògica, però que l'hem comentat més a l'inici. En aquest cas, vull parlar del projecte comunitari per excel·lència aquí a Sabadell, que és el projecte CODIS, d'intervenció comunitària, per millorar aquesta convivència a la zona de nord, dels barris del nord de Sabadell. N'hem parlat aquí, també, a l'informatiu, a casa nostra. Volia saber en quin punt es trobava aquest projecte, perquè vam veure que amb la pandèmia van haver de canviar una mica el funcionament orgànic, podríem dir. No sé com està funcionant ara mateix CODIS. La pandèmia va ser un daltavall, un procés d'intervenció comunitària sense poder contactar amb la gent és molt difícil, però es va mantenir i ha ressorgit reforçat enormement. Actualment el projecte CODIS que realitzem conjuntament amb l'Associació Esportiva Can Deu, amb l'Ajuntament de Sabadell, amb col·laboracions de la Caixa també, amb col·laboracions de la Generalitat, no? Una miqueta hem d'anar picant també per allò que dèiem del finançament, no? De les coses necessari. Però el que sí que és veritat és que el projecte CODIS actualment, no, que es mou amb quatre branques, l'envelliment, les TIC, no, infants i joves, és a dir, unes branques que estan englobant, no, tot el territori, està sumant cada cop més entitats del territori, més ciutadania, justament per donar veu, no, o per trobar solucions als problemes des de la mateixa ciutadania. Crec que l'èxit del projecte CODIS és justament això, és estar en una situació en la que tothom pugui dir la seva per anar sumant. És un projecte que actualment doncs, ha realitzat el Sant Jordi al Nord, que va ser divendres, un èxit, no? Va realitzar també un carnaval, un altre èxit. Sí que és veritat que en moltes ocasions les festes populars ajuden a tot això, però les associacions de veïns s'impliquen, no? Les entitats del territori, les accions d'esport, es va fer el torneig o l'esport inclusiu, conjuntament amb CIPO, amb el Centre d'Esport Sabadell Inclusiu, no? Amb el Pla Adeu, és a dir, amb diferents entitats, no? Que realment és bo anar sumant. Molts actors per intentar sumar-hi esforços. Anar sumant per anar trobant solució a les necessitats que tots plegats anem trobant. Perfecte, doncs us desitgem molta sort, Ricard, en aquesta tasca tan important que feu aquí a la ciutat i a tot el territori. Ricard Rodríguez és el director d'aquesta Fundació Maïn, ens acompanya avui a Parlem Amb. Molta sort i gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. I també gràcies, com sempre, un dilluns més a totes aquestes persones que des de casa ens esteu veient en un nou programa del Parlem Amb. Ens veiem, com sempre, dilluns que ve. Que vagi tot molt bé.